agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Acudim un dia més puntuals a la cita amb este magazín a Telesafor. Et recorde que també podeu seguir-nos per streaming i recuperar els programes que vulguin tornar a escoltar o que s'hagin perdut en la nostra web, telesafor.com. Avui és el dia 8 de setembre. Si és que tornem a recuperar, recordaran que després ahir parlàvem de la tornada al col·le, de quin eren els ànims de mares i pares, de tot aquest alumnat que avui està tornant a les aules. Doncs bé, avui tractem el mateix assumpte, però per a conèixer el treball que s'ha fet des de l'administració pública més pròxima, l'Ajuntament de Gandia. Anem a oferir-nos l'entrevista que hem realitzat a la regidora d'Educació de Gandia, Carmen Fuster, per a conèixer el treball previ que s'ha realitzat des de l'administració pública per a que arranque este curs escolar avui mateix. Així és que, des d'ací, des de primera línia de la platja de Gandia, ja veuen el fantàstic hotel RH Bairén en Spa, que és l'escenari del nostre test de magazín. Des d'ací, donem pas a l'entrevista que hem gravat amb la regidora d'Educació de Gandia, Carmen Fuster, en este dia oficial de tornada al col·le. Ahí està. Doncs bé, estem ací a les portes de l'Ajuntament de Gandia perquè ací hem quedat amb la regidora d'Educació de la ciutat ducal, Carmen Fuster. Carmen, molt bona vesprada. Bona vesprada, un plaer. Avui ha arribat el dia, dia 8 de setembre, tornada al col·le, xiquets i xiquetes ja estan ocupant els seus seients en les aules. Hi havia molta intranquil·litat en un principi de com anava a iniciar-se aquest curs escolar, encara en context de pandèmia, però podem parlar de tranquil·litat pel que fa a tota la comunitat educativa en aquest inici de curs. I ara entrarem al detall de tot el que s'ha treballat, no? El treball previ, aquest sobreesforç, però tranquil·litat, podríem dir, en tota la comunitat educativa. Totalment. El centre s'ha demostrat i s'ha vist, perquè vam veure resultats l'any passat, que han sigut molt, molt més que satisfactoris, i sabem que els centres són segurs. Continuem amb els mateixos plans de contingència, anem a continuar en aquesta rigorositat de que ens va caracteritzar el curs passat i els resultats van ser molt bons, i ara este any anem a continuar, però des d'aquesta tranquil·litat de que la pandèmia sembla que està remitint i l'índex acumulat està baixant. Entonces, en aquest sentit estem més tranquils, però des de centres continuarem marcant totes les variables necessàries per a mantenir la rigorositat de que siguin aules segures. En el seguiment d'aquest pla de contingència està en la línia d'unes paraules, de les primeres paraules que va dir la ministra d'Educació, Pilar Alegría, llamamiento a la prudència, no bajar la guàrdia. És important aquest concepte. És molt, molt important i tots els equips directius i els claustres de professorat i tota la comunitat educativa ho té més que clar. És a dir, tot el món està superconscienciat que ha de ser així. També tenim l'avantatge que la característica en guany de que tots els cursos van a ser presencials. Sí. Tots els cursos van a tindre presencialitat, la qual cosa afavorirà i millorarà la qualitat de l'ensenyament. Però de totes maneres jo vull que tots els pares i les mares estiguin, les famílies, estiguin tranquils perquè els centres són segurs i està demostrat, està més que demostrat. I la guàrdia no va baixar-se, en els centres no va baixar-se. Ah. Està claríssim que no va baixar-se de ninguna de les maneres. Clar, ahí sempre està aquesta mesura de sempre mascareta, aquesta distància de seguretat de mínima de 1,2 metres, ja es treballarà
per a que es pugui mantenir aquesta distància en els espais suficients. Precisament, allò de la presencialitat és una de les qüestions que per una banda més es destaca per part de la coordinadora de les AMPES, que hi ha mares i pares d'alumnes, però també una altra que bueno, es veu com a algo positiu per aquestes desigualtats que es va crear perquè depèn dels recursos que tinga cadascú a casa per no tenir aquesta presencialitat. Ser una educació més equitativa en aquest sentit. Efectivament, era una petició per part de les mares i els pares i les famílies en general, perquè realment és molt més millor que l'alumnat estigui en el centre. L'acollida és molt més millor, el seguiment és molt més millor i ells porten un ordre i una disciplina que de l'altra manera tenen que ser molt autònoms i molt responsables per a poder seguir. Depenent de l'edat, la no presencialitat no funciona, com es va demostrar el curs passat. Tots els pares estan molt contents perquè aquesta variable de la presencialitat obligatòriament tindria que passar alguna cosa molt concret per a poder modificar-ho, va beneficiar a les famílies que pensen i consideren que els resultats van a millorar en aquest sentit. Si en el curs passat es va demostrar que les aules, com vostè ha dit al principi, els centres escolars són uns espais segurs, jo crec que s'ha treballat de valent, no? I ara vostè ens ho confirma al detall, s'ha treballat de valent amb reunions prèvies durant tot aquest temps d'entre curs i curs per a confirmar i corroborar aquesta espais segurs, que són les centres escolars, continuen fent-se reunions i continuaran fent-se, suposa, reunions al llarg del curs? Estem treballant de valent, es va treballar el curs passat i anem a continuar treballant. Jo trobo que la paraula que definiria la manera de treballar i de funcionar de centres és rigorositat. S'ha treballat amb molta rigorositat. Per això diem que havia sigut un any dolent, perquè estava la gent molt, el professorat, la comunitat educativa en general, estaven tots molt cansats, perquè això ha significat una reorganització del centre. Què passa? Que enguany aquesta reorganització ja ha adquirit caràcter de normalitat. A l'adquirir caràcter de normalitat, les coses flueixen molt més perquè els centres estan preparats per a portar endavant aquest pla de contingència. Llavors jo trobo que enguany va ser molt més tranquil, molt més millor, i jo trobo que la pandèmia també, esperem i desitgem que aquesta pandèmia vagi desapareguent. I també el fet del ritme de les vacunacions, la baixada d'incidència de la pandèmia, també fa que siga més la tranquil·litat que hi ha, no?, entre tots els responsables. Sí, però he de dir que l'alumnat és molt responsable. Sí. Doncs mantenen les mascaretes, mantenen la distància de seguretat, la neteja. Tenim ahí una inversió important en material de neteja, en el gel, en el tema de la neteja dels espais, s'està netejant-se, la ventilació creuada. Tot això va ser superimportant i va mantindre's. El que l'any passat tothom es pillava de nou, enguany els centres estan molt més preparats i això va repercutir en una major rigorositat, que és el que ha caracteritzat a tots i cadascun dels centres educatius de la ciutat de Gandia. Jo volia aprofitar un resum que es fa, hi ha un document des del Ministeri amb principis bàsics de prevenció, higiene i promoció de la salut front a la Covid-19 en els centres educatius. Hi ha un paràgraf que resumeix un poc tot el seu contingut, textualment diu: de cara al curs 2021-22 se han dissenyat les mesures tenint en compte la situació epidemiològica en juny de 2021, la estratègia de vacunació front a la Covid, la revisió de la evidència científica disponible i les leccions aprendides, i també la gestió de la incertidumbre de l'evolució de la pandèmia a nivell internacional i el consens de que se deben preservar els centres educatius abierts per el seu impacte en la salut, el benestar emocional, la equitat i el nivell educatiu en la infància i adolescència. Són molts factors a tenir en compte a l'hora de treballar per a garantir la seguretat que fa aquest treball, aquesta gestió complicada i no perdre ni un minut. Però els centres estem preparats. Penseu que tenim una responsable de la Covid o un responsable de la Covid. N'hi ha centres que per la seva envergadura ne tenen dos. Han treballat dissabtes, diumenges, donant immediatament resposta al tema que fora qüestió. Entonces s'està treballant molt bé. Sí que estem donant resposta a tot i cadascuna dels criteris que s'estan establint. És veritat que n'hi ha una particularitat, que és que la pandèmia
té un grau d'incertesa molt, molt elevat. Entonces, saben el que va passar avui demà, però no saben després demà. Penseu que el col·lectiu educatiu és un col·lectiu que sempre planifica i ha de planificar, és el correcte. Sin embargo, hem après a que no podem planificar a llarg temps i hem après a adaptar-nos a les circumstàncies. Recordeu que l'any passat, el curs passat, en qüestió de setmanes, ens vam reorganitzar i ho vam fer tot telemàticament. I vam donar la talla, és a dir, tota la comunitat educativa, pares, mares, famílies, alumnat, el professorat, el personal no docent, tots van donar la talla i ens van readaptar immediatament. I aquesta és la característica, que com el grau d'incertesa és tan elevat, hem d'estar preparats per a lo que vinga i estem preparats. La veritat és que tenim uns equips directius en la ciutat de Gandia realment molt professionals i realment molt preparats per a tot el que ha de vindre. Vostè sap molt bé el que és l'àmbit de la docència, és la seva professió des de fa molts anys, així en Gandia. Estem parlant d'educació, que és una responsabilitat política autonòmica, però jo crec que està demostrant-se ara més que mai aquesta implicació de l'Ajuntament de Gandia que no dona l'esquena a l'educació, tot i ser responsabilitat política, perquè hi ha també molts aspectes que depenen també de l'administració local i com a administració local la més propera estan ahí, al damunt. Tot l'equip del Departament d'Educació, tot l'equip està volcat per a donar suport. Vosaltres sabeu que nosaltres les competències són les que tenim, no són les que ens agradarien, però són les que tenim. Però saben tots els equips directius, tant d'escoletes infantils municipals fins a centres de secundària, sí. Tots els centres educatius saben que estem ahí per a el que faci falta, per a donar suport i per a ajudar. Però torno a repetir, els equips directius que estan portant endavant de tots els centres educatius de la ciutat realment han demostrat que tenen una gran professionalitat per organitzar tant des del funcionament a l'organització pedagògica. Entonces, nosaltres som una ciutat educadora que es caracteritza aquest inici de curs per la tranquil·litat. No n'hi ha millor regal que dir que l'inici de curs està normalitzat i des d'un punt de vista de dir tranquil, no? Que no tenim coses així que ens preocupen o que estem realment preocupats. Està la pandèmia i és evident, no anem a dir que no, però anem a començar l'inici de curs des de la tranquil·litat més absoluta. Jo crec que podem insistir en aquesta idea que comentava jo al principi de la ministra d'Educació, Pilar Alegria, d'aquesta crida a la prudència, de no baixar la guàrdia, a través d'aquests principis bàsics que es consideren claus en la prevenció de la promoció de la salut front a la Covid. Són principis, són quatre molt concrets. Limitació de contactes, mesures de prevenció personal, entre les quals evitar tocar-se el nas, la boca, neteja, desinfecció i ventilació del centre i la gestió dels casos que puguen donar-se. Aquests quatre principis jo crec que estan reflectits en les paraules que vostè ha dit estar a aquestes idees i és fonamental. Vostès faran el seguiment, no baixaran la... Nosaltres hem de pensar que des del Departament d'Educació portem tot el manteniment i neteja de tots els centres d'infantil i primària i de les escoletes infantils. Això sí que ho controlem i nosaltres estem portant, s'ha fet una inversió molt important per part de l'Ajuntament de Gandia per a que puga haver aquest nivell de neteja suficient per a donar resposta a aquests criteris. Els centres d'educació secundària, el manteniment sí que depèn de la conselleria, però en costa i ser que estan portant aquest nivell d'exigència en quant a la neteja i en quant als criteris de rigorositat de distància personal. Sabeu que l'any passat era 1,50 i enguany és 1,20, però estan totes les aules preparades i organitzades, ahir s'està fent un gran esforç per a poder donar resposta a aquest compliment d'aquests criteris. Vull que transmetre un missatge de tranquil·litat, un missatge de que els seus fills van anar a unes aules i a un centre educatiu segur, en el que van a tindre una sèrie de professionals al seu abast que van a complir rigorosament tot aquest pla de contingència i va donar, jo penso que si les coses no depenen de nosaltres i no depenen d'altres coses per la incertesa que produeix aquesta pandèmia, van estar molt tranquils, molt bé, com l'any passat. Anem a tindre els mateixos resultats, jo confio i espero que així siga. I després el Departament d'Educació sempre darrere en la sombra ajudant a tot el que faci falta. Parlant de línies d'ajudes en l'àmbit educatiu, es treballa molt en el tema de beques també. Claro, perquè penseu que en aquests moments s'ha incrementat moltíssim el número de places d'infantil,
Hi ha una barbaritat de places de 2 a 3 anys. Sabeu que de 2 a 3 anys és gratuït, però després en les escoles infantils, per exemple, municipals, teniu el bono infantil que ajuda a pal·liar aquesta despesa que tu tens que fer per aportar al teu bebè. Tenim també un nivell de qualitat tremendo, sigui bé en les escoles infantils municipals o en les escoles que n'hi hagi en la ciutat. I a partir d'ahí, jo trobo que el títol que tenim de Gandia, Ciutat Educadora, tant a nivell nacional com internacional, sabe que donen resposta. Són 21 centres en total, i estem parlant d'una envergadura tremenda, no? Però al mateix temps que parlem d'aquesta envergadura, també parlem d'una professionalitat per part de tots els àmbits i de tots els sectors. Ciutat Educadora i segura com és Gandia. El període de matriculació queda alguna línia oberta? Realment la matriculació per via ordinària ja s'ha acabat, però Gandia es caracteritza perquè com n'hi ha molt de trasbase de famílies que venen a treballar, doncs es caracteritza que el mes de setembre, octubre, novembre encara estem matriculant. És veritat que 8 o 8 centres en alguna manera alguna matrícula està caent. El divendres vam tenir una comissió d'escolarització i realment va quedar tot ubicat, però avui ja tenim un munt de sol·licituds que han entrat altra vegada, però bueno, anem resolvent i anem veient, perquè una de les coses que es caracteritza també, i jo estic molt orgullosa, és que tots els centres educatius formen un gran equip. I aquest gran equip sap quin és el seu objectiu, que és donar solucions i facilitar. Treballem conjuntament i donem resposta a les necessitats de les famílies. Per últim, parlant de comunitat educativa, feia jo referència, després ahir parlàvem amb el president de la coordinadora de l'ESAPA, Federico San Mateu, també alguns membres, la tesorera, membre de la coordinadora, i volíem insistir, ja s'ha deixat crida, de és important la participació de pares i mares que també formen part de la comunitat educativa i s'escolta les seves opinions i les seves valoracions. És important que formen part activa de tot el tema de la gestió dels centres educatius. És que ha de ser així. No és que és important, és que ha de ser així. Però si Gandia en algú es caracteritza és per la mobilitat, sí, o per la intensitat en què les AMPES participen afortunadament en la vida de centres educatius. A més, tenim la coordinadora que regula totes les AMPES i ajuda també, dona suport. Entonces, jo penso que en Gandia sí que les AMPES tenen el seu lloc, el seu posicionament, i participen moltíssim en la vida del centre. Jo trobo que aquest paper sí que el fan i molt ben fet. Parlem de Gandia, segura des de la vessant educativa en aquest curs escolar 2021-2022, que esperem que continuï aquesta responsabilitat de totes i tots dins de la comunitat educativa, ciutadania, pares, mares, alumnat, personal docent, que així serà, perquè ja es té en compte i es diu en este document oficial del Ministeri que s'ha demostrat que són espais, l'experiència ho diu, durant el curs passat, espais segurs. Així és que ja ha arrencat el curs escolar i esperem que vagi tot molt bé en seguretat. Moltes gràcies. Esperem, moltíssimes gràcies i un plaer com sempre. Posem nosaltres el punt final des de les portes de l'Ajuntament de Gandia. Volíem aprofitar també este dia oficial, el dia mateix de l'obertura de les aules, l'inici del curs escolar 2021-22, per a conèixer també el treball oficial des de l'administració més pròxima, com és, en aquest cas, l'Ajuntament de Gandia. Seguirem el desenvolupament d'aquest curs escolar. Gràcies per estar ahí i fins al pròxim programa. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Lagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas.
Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.